De bon matí, les jugadores del Cardedeu van rebre el pavelló municipal d'esports al Lliçà d'Amunt B. Un partit amb superioritat davant del visitant amb una clara diferència en el primer quart de 10 punts. El Cardedeu ha tingut en tot moment el control de la pilota i no ha perdut mai la concentració del partit. Les locals han anat augmentant la renta. Això els ha permès jugar un últim quart més relaxat. D'aquesta manera, les locals han guanyat d'una clara diferència de 35 punts, amb un marcador final de 60 a 25. Així doncs, la classificació passada queda així. El Club Bàsquet Cardedeu ocupa la 13a posició, però amb el partit disposat diumenge passat superaria el Lliçà d'Amunt B.